L'accés vindria configurat per un corredor que vindria delimitat per la muralla que veieu aquí darrere i al seu torn per la muralla que tenim més cap al cantó sud, que configura aquí un angle, una mena de colze que puja cap a dalt i aniria a buscar aquesta mena de passadís que ens acabaria configurant aquesta possible zona d'accés. Explica una de les últimes troballes que ha fet l'equip d'arqueòlegs que treballa al poblat ibèric del Puig del Castell de Samalús des de fa un mes. Els queda una última setmana de feina, on els treballs se centraran aquí per confirmar aquesta hipòtesi que situa una porta principal en aquest sector. Aquest mes ha donat molt bons resultats. El primer confirma que la fortificació va iniciar-se abans del segle IV abans de Crist i el segon ha delimitat part de la muralla amb l'ajuda d'uns cartògrafs de la Generalitat. Que a poder presentar el jaciment a la comunitat científica i a la resta de la societat cal fer-ho amb una planta. Una planta vol dir uns treballs topogràfics que a escala ens presentin la forma que té aquesta fortificació, amb les torres, amb els accessos, i això és una feina molt important. El Departament de Cultura de la Generalitat ha col·laborat. En aquesta planta hi apareixeran les 3 hectàrees del poblat, amb les 9 torres de fortificació descoberta com aquesta i els 400 metres lineals que s'han trobat en la part de llevant de la muralla. Podrien doblar-se, ja que la muralla no es conserva tan bé en la part de ponent. Les cales que es van obrir al principi de l'excavació confirmen que el poblat va ser habitat, ja que hi ha aparegut aquest mur d'una casa.